Hola a tots, sóc el Nacho Rubí de Fets per Sitges. Amb la finalització de la temporada del servei de platges, ara és el moment de fer balanç de la gestió. Una gestió que considerem nefasta no tan sols pel sistema de les adjudicacions del servei de platges amb xiringuitos de certs i serveis esportius i recreatius sense efectes, sinó també amb el perjudici que suposa pel turisme i l'economia de la vila. La falsa promesa pública d'un cànon assequible per demanar una concessió va passar a la frustració i impotència al veure que només uns quants dels sol·licitants van arribar a les quanties desorbitades. Demanem una comissió perquè s'investigui. Creiem que ha estat una licitació viciada. Un exemple és el barem de com s'han valorat propostes idèntiques amb puntuació i criteri diferent. Que els afectats demanin responsabilitats i nosaltres restarem latents a la resta de les adjudicacions. També remarquem la gestió per part dels departaments per la manca de control i l'incompliment exigit en el concurs per part d'alguns xiringuitos. També, reiteradament, hem denunciat la falta de passarel·les per a persones amb mobilitat reduïda i discapacitats. Esperem que aquesta situació no es torni a repetir la temporada vinent. Una observació. Ara, des del Departament de Platges, parla d'un període de laxació, terme que no s'inclou en el concurs i que representa un greuge front als participants que es van presentar. I, a més, suposa una segona fase no existent, pel que podrien considerar privilegis. Per moltes operacions de blanqueig i molts comunicats de premsa, la realitat és la que és. Malauradament, no ens hem equivocat. El senyor Guillem Escolà, del Sitges Grup Independent, ha estat el pitjor regidor de platges. Soc Nacho Rubí, de Fets per Sitges. Seguiu-nos per les xarxes.